A Banyoles, la història comença molt abans dels pobles i les ciutats. Comença amb el paisatge, amb l'estany, un entorn que, des de fa milers d'anys, ha atret animals i persones. Avui, el Museu Arqueològic de Banyoles permet recórrer aquesta història pas a pas. Fa desenes de milers d'anys, el Pla de l'Estany era un territori molt diferent. El clima era més fred. Hi vivien grans mamífers com els mamuts i altres animals del quaternari. Al museu s'hi conserven restes d'aquesta gran fauna, trobades a l'entorn de l'estany. Són testimonis d'un paisatge obert i ric en recursos. Aquest és el primer escenari on apareixen els humans. Els primers grups arriben a aquest territori seguint els animals. Eren caçadors i recol·lectors. Es desplaçaven segons les estacions. Les seves eines eren senzilles: pedres tallades per tallar, raspar o trencar ossos. Aquestes eines expliquen una relació directa amb l'entorn, viure del que la natura ofereix. Amb el Neolític, tot canvia. A tocar de l'estany s'estableix el poblat de la Draga. Fa uns 7.000 anys, les persones decideixen quedar-se. Construeixen cabanes de fusta, conreen la terra i crien animals. Les eines també evolucionen. Apareixen destrals polides, instruments agrícoles i estris de fusta. La vida es fa més estable, més comunitària. Els habitants de la Draga cultivaven cereals, moldrien el gra i emmagatzemaven aliments. També pescaven i aprofitaven els recursos del bosc. Cada eina, cada objecte domèstic parla d'organització,
coneixement i cooperació. No es tractava només de sobreviure, es tractava de construir una forma de vida. Museu també explica com aquestes comunitats s'acomiadaven dels seus morts. Els enterraments mostren una nova manera d'entendre la vida i la mort. Apareixen rituals, aixovars i gestos simbòlics. Enterrar els morts és una forma de memòria i també de comunitat. Al pas del temps, apareix la ceràmica, recipients per cuinar, conservar i transportar aliments, peces que també tenen formes i decoracions pròpies. La ceràmica no és només útil, també expressa identitat cultural. Al museu, la ceràmica permet seguir l'evolució de les comunitats i els seus contactes amb altres territoris. Més endavant, arriben els ibers i després els romans. Les eines es tornen més especialitzades. La ceràmica es produeix en sèrie i el territori s'organitza d'una altra manera. Al Pla de l'Estany s'integren xarxes comercials més àmplies. El museu conserva objectes que ho demostren: àmfores, estris agrícoles i materials de construcció.